Estàvem molt il·lusionats perquè este dia arribara i per fi ha arribat. Ho hem preparat amb el desig que els que més ens estimen i nosaltres més estimem es trobaren avui ací. Us agraïm enormement que formeu part de la felicitat en la que nosaltres vivim cada dia. Als nostres familiars i amics i a totes aquestes persones que han estat alimentant aquesta relació tan bonica, Que va néixer en algun moment i en algun lloc i que perdurarà per sempre. Moltes gràcies per formar part d'este dia.